Som quiets, que ets un conillet de la pols gros. Segur que et dius Totoro, oi? Benvingudes i benvinguts a les tendres i rurals aventures de la Satsuki i la Mei Kusakabe, dues germanes que, a més d'estar molt agermanades, estan molt il·lusionades perquè aviat viuran a una nova casa. Que bé, quina alegria, quina felicitat, no? Yay! Doncs no, perquè és una història d'en Hayao Miyazaki i si la seva família no és feliç, cap ho serà. I el motiu de la mudança repentina és per poder estar a prop de l'hospital on la mare s'està tractant de tuberculosi. Així la Satsuki, la Mei i el pare, que no recordo com es diu perquè és menys rellevant que els horaris de la Renfe, arriben a la seva nova casa. Una casa vella i atrotinada, tot situada just al costat d'un gran camforer, fet que ha aixecat rumors sobre que aquesta casa pugui estar com la màgica Doremi, embruixada. La puta. Però en comptes de trucar als caçafantasmes o d'avisar directament als Warren, la família decideix netejar tota la casa amb ajuda d'una veïna omnipresent i omnipotent que anomenen àvia, literalment. Un nou dia arriba a la vila del pingüí rural. Un dia que serà el primer de la Satsuki en la nova escola i el primer de la Mei explorant tota soleta el nou terreny. Així passa el matí amunt i avall, amunt, fins que es topa amb dos Pokémons estranys. A collons, festa amb tots, diu la Mei, que anant-los a caçar acaba entrant fins al cor del camforer, tot caient per un forat i trobant-se amb ni més, ni menys, ni més que amb el Totoro. El tema és que la petita Mei sembla patir una mica de narcolèpsia perquè de sobte, pumba, es queda dormida a sobre el Totoros. Les hores passen i la família es comença a preocupar, però per sort la Satsuki activa el seu superinstint de germana gran i l'acaba trobant desubicada enmig de la fageda d'en Jordà. La petita intenta explicar tota la veritat i tot el que ha viscut, explicacions que en principi la família no creu gaire, però que després diu que sí perquè és el poder de la família. Au, una bona resadeta i tothom cap a casa. Així arriba de nou un nou dia, i a diferència de tu, la Satsuki sí que decideix anar a classe. Però mentre estaven repassant els afluents del Ter, apareix la Mei a l'escola, que ve acompanyada de l'àvia no àvia, tot i que sí que és àvia però no àvia familiar, i acompanyada també, i ens posem dempeus, de l'Estel Tort. Uau, no m'esperava aquesta presentació, però només faltaria, jo amb la Mei vaig on calgui. Yes! Així, les dues germanes passen el dia juntes a l'escola fins que es fa tard i per no haver seguit en Tomàs Molina s'acaben menjant un bon ruixat. Qui ve a salvar la situació és en Kanta, el net real de l'àvia anomenada àvia, ara sí, àvia familiar, que els hi deixa un paraigua perquè puguin tornar a casa. Però, a casa s'adonen que el pare encara no ha tornat i que la tempesta està més animada que un gat a les 3 de la matinada. Així doncs, preocupades i cansades, surten a buscar-lo a la parada d'autobusos. I és aleshores quan es produeix una de les escenes més icòniques de la pel·li. Torna a fer acte de presència en Totoro. Aquest trol en forma d'or rentador mamat els hi dona una caixeta a les noies i marxa tot pujant a un gat que fa funció d'autobús anomenat Gatbus. Es van trencar el cap aquí. El pare arriba per fi al lloc amb un vehicle no felí i tota la família unida i reunida torna a casa per poder descansar. Quan he dit tota la família, evidentment volia dir tota la família menys la mare, que continua a l'hospital, i quan he dit per poder descansar volia dir per no descansar gens. Perquè mira que resulta que succeeix que dins la caixeta regal dels Totoros hi havia unes llavors especials, unes llavors que amb una mica de bailoteo i algun ritual satànic acaben creixent de manera exagerada, tot formant un nou arbre. What? Però com ja és habitual en el cinema cinematogràfic, si tot va massa bé, comença a sospitar. I és just l'endemà al matí quan, a banda de la desaparició de l'arbre gegantí per la màgica del guió i la desaparició del pare per motius laborals, arriba un missatge que ho canvia tot. Un telegrama de l'hospital que informa que la mare ha empitjorat i no podrà tornar a casa quan tocaria. Cas un los padre, diuen les filles, que no paeixen bé la notícia i es comencen a barallar entre elles, tot dient la paraula prohibida. Ja n'hi ha prou, Mei, ets una estúpida! Qui ve a salvar la situació és l'àvia no àvia, que es reuneix amb les nenes i les intenta consolar. Llàstima que no salvi una merda, perquè la Mei surt corrent direcció a l'hospital tota sola i, com era d'esperar, s'acaba perdent. Així doncs, comença una cursa contrarrellotge per trobar la Peque de la família. Una cursa de vida o mort. Ho aconseguiran? La trobaran abans que es faci fosc?
Ens informa l'Adri des del terreny. Doncs mira que resulta que t'explico què succeeix, que la Satsuki esgotada i angoixada per no trobar la seva germaneta acaba acudint a l'únic ésser que pot solucionar aquesta situació. I no parlo d'en Ricard Ostrell, parlo d'en Totoro. Que per no haver d'aparèixer més de 8 minuts en pantalla en una pel·li que literalment porta el seu nom, acaba cridant al Nitbus de Pacma perquè ajudi la nostra protagonista a trobar la Mei. I sabeu què passa? Doncs que evidentment la troba. Què us pensàveu, que això era la tomba de les lluernes? No, God! No, God, please, no! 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 Així les dues germanetes agermanades de nou tornen a pujar al Gatbus per fer una última parada. Una parada als nostres cors, perquè juntes i somrients decideixen visitar la seva mare a l'hospital rural. No n'estic segura, però hauria jurat que he vist les nenes dalt de l'arbre. I fins aquí tot va bé si acaba bé, perquè els crèdits finals veiem com la mare recupera de la malaltia sortint de l'hospital per poder viure amb tota la família a la nova casa. I evidentment queda agrair la participació de l'Estel Tort, una referent, una crack, una machine. Us convido a seguir-la de ben a prop amb els enllaços de la descripció. No té pèrdua, teniu la meva benedicció. I si voleu més vídeos podeu fer m'agrada, compartir-ho, seguir-me a les xarxes socials i escriure als comentaris que us agradaria que resumés. S'intentarà fer el que es pot, però ja sabeu que no sé si es podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies i fins aviat. Xau, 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 xau.